El Nus la flor, el llibre, dibuix, cançó, poema del filòsof, del besavi, de Conxites de la Font, de Pètals, Déus, matinades i, en definitiva, exercicis bondadosos de màgia pràctica, ens ha fascinat a tots els membres d'aquest jurat, sense excepció. Com aquell poema que vaig passejar per Itàlia, La manera més salvatge, i que quan em preguntaven qui és el poeta, jo responia: l'home que sempre escombra abans no es faci fosc. Felicitats. Doncs jo volia contestar amb una explicació una mica del meu, molt breu, que és la cosa meva és el del dir, que es transforma en un esdevenir, que esdevé pràcticament un striptease i que llavors connecta amb el misteri de tot fins que llavors arriba al punt que arribes tu. Com a editor, també la meva resposta és en un sentit que és un reconeixement preciós per l'editorial, que aquest llibre ha sigut un ressorgir fort per Poncianes. Del nus del llibre, com a lector, a mi em recorda des de la portada, no? Com aquesta sopa de flors que sembla que fa un brou deliciós. I això, aquesta mirada que l'Enric troba i ens dona, que et fa, que et refà, que et desfà, no? Que realment toca la mèdula.